La classe de 6A avui us parlarà de... A l'escola estem treballant sobre la pau i la solidaritat. Hem treballat els 30 drets humans. I hem vist que molts d'ells es vulneren. Hem parlat sobre els refugiats, que són persones que han de fugir del seu país per motius de guerres o violència, Opinions polítiques. per religió o per pertànyer a un grup social que no encaixa en el seu país. Ens hem centrat en la tragèdia que avui dia es viu al Mediterrani. On cada dia mor gent ofegada per fugir del seu país. I per això és tan important el vaixell de l'Open Arms. L'Open Arms és una ONG que treballa salvant vides al Mediterrani amb els seus 2 vaixells. Però a vegades hi ha països europeus que no ens deixen desembarcar als seus ports. És curiós perquè moltes empreses europees agafen material de l'Àfrica per fer-se més rica. Com petroli, or o materials per fer tecnologia. Però en canvi no volen rebre els seus habitants que estan patint per culpa d'aquesta explotació. Hem de recordar que molts de nosaltres tenim sang de la fusió de moltes cultures, Com d'ormans D'àrabs. o visigots. Per tant, no entenen per què Europa vulnera els drets humans al segle XXI. Hem pujat a sobre de l'Open Arms amb unes ulleres de 360 graus i hem viscut a la nostra pell com és un rescat. Vam veure com el vaixell anava carregat de persones que fugien de conflictes bèl·lics o de l'extrema pobresa. I aquesta situació ens va trencar el cor. Si la teva família estigués patint gana, no faries el que fas falta per solucionar-ho? Vam fer una investigació i vam trobar que al Mediterrani mor gent diàriament. Des del 2014 han mort 20.000 persones. Creiem que la població no és conscient del que està passant al nostre mar. Com pot ser que alguns països d'Europa no deixin desembarcar el vaixell? On queden els drets humans? Sembla que el teu valor com a persona depèn del lloc on hagis nascut. O dels diners que guanyes a final de mes. Sembla increïble, oi? Doncs és real. Nosaltres volem dir unes paraules a la tripulació. Gràcies. Gràcies per la feina que feu. Sou molt valentes i valents. La vostra feina és increïble. Sou admirables. Gràcies a gent com vosaltres, els joves aprenem sobre solidaritat i altruisme. De tot cor, Gràcies!